Y a la escena que lo presentó Jordi. Y al final Jordi se tiene que ir a Bon dia a tots i totes. Avui des de CATAC CTS hem convocat una concentració a la Conselleria per tal de fer palès que, tot i la intenció d'aprovar uns pressupostos per part de la mateixa, aquests pressupostos són totalment insuficients per a la sanitat pública catalana i per tots els serveis que aquesta sanitat ha de donar a la ciutadania. Reclamem condicions dignes per cuidar millor, no el tercer acord de l'ICS. El tercer acord de l'ICS, signat el novembre del 2023, s'ha convertit en una bomba de rellotgeria. Un conveni insuficient i discriminatori, que ignora el 80% de la plantilla i que, tot i reglar sobre condicions de treball, no té ni una sola mesura que contempli les ràtios necessàries per portar a terme la feina diària als centres de treball. Cal afegir que, a dia d'avui, encara no compta amb un text complet de l'acord amb totes les incorporacions, renovacions legals i normatives adients. Des de CATAC CTS ens vam oposar a signar aquest acord i vam denunciar públicament les seves mancances. Avui, 3 anys més tard, tornem a fer-ho. La precarització del lloc de treball ens ha portat a la pitjor situació en dècades. El dia a dia de la sanitat pública són ràtios insuficients, un clima laboral degradat i gairebé nul·la cobertura de baixes i absències. Es maltracta el personal eventual en contractacions a dit, arbitràries i sense respecte de les puntuacions, ja que la baremació i l'emissió de llistats d'accés públic està enrunada per uns aplicatius inservibles i mal gestionats. Tot això amb una mesa de negociació totalment adulterada, on no es negocia absolutament res i on qualsevol reclamació de millora depèn de passar fins a la finalització de la vigència del tercer acord. El tercer acord es pot millorar i no fa falta arribar a la seva finalització. Només fa falta lluitar per unes condicions de treball dignes, que no són les acordades amb els sindicats que van signar un acord indecent. Mentre el vaixell insígnia de la sanitat catalana s'enfonsa, les èlits dirigents miren cap a un altre costat. S'objectiva un cop més l'estratègia planificada, silenciosa i alhora davant els ulls de tothom per esmicolar la sanitat pública i lliurar-la als interessos especulatius privats. Però no ens limitem únicament a assenyalar l'ICS per la mala gestió, sinó que assenyalem també els sindicats, UGT, comissions, SATS i Metges de Catalunya per còmplices de la situació. Sindicats que, davant una situació de degradació de les condicions de treball, han preferit el pactisme corporatiu que els caracteritza, ignorant la problemàtica estructural. CATAC CTS diem prou, exigint condicions dignes i equitatives per tota la plantilla. Volem unes ràtios de plantilla justos. Volem donar el servei que la ciutadania es mereix. Volem una millora real de les condicions de treball. No volem més fuga d'activitat a la sanitat privada. No volem més acords sense consultar prèviament el conjunt de les persones treballadores. La nostra sanitat no es posa en venda, es defensa. Diguem prou, visca la sanitat pública. Faré dimissió! Cavalls paner, els dos al carrer! Cavalls paner, els dos al carrer! Cavalls paner, els dos al carrer! Sanitat pública i de qualitat! Sanitat pública i de qualitat!
Condicions dignes per cuidar millor.